Hola, en aquest vídeo anem a fer un breu recorregut per l'entorn de programació de VirtualBlocks. Primer que tot, caldria canviar-nos en llengua a català per tal d'identificar millor els blocs. Veurem també que hi ha una part del menú dedicada a guardar projectes, a descarregar-nos, i una altra part on es poden activar diferents opcions de l'entorn de programació que poden estar activades o no. Després comentar la part dels blocs de programació que estan estructurats en colors. Segons la similaritat de funcions s'agrupen en un color o en un altre. Al mig, a la part central, estan els blocs, en aquest moment no n'hi ha cap, que anirem programant i podem fer que es vegi la vista més gran o més petita. Així com a la part dreta, que és l'escenari, el resultat de la programació que farem, també podem fer que es vegi més gran o més petit. Si fem clic a la bandera verda, a la taronja o al punt vermell, s'inicia o es para l'animació. Després també cal comentar que l'escenari es pot apropar, allunyar o rotar amb el ratolí, fent clic sobre el botó central o fent clic i pulsant. També hi ha opcions a la part inferior de visionar els diferents elements que formen part de l'escenari, com per exemple els eixos, la graella o fins i tot l'escarabat, que és el que traçarà les figures.